que podràs fer-ho a la gallega, amb puré permentí després, o a la brasa, que és com ho farem. I llavors tenim l'aigua bullint ja, amb 2 grapats de sal, aproximadament 200 grams de sal, 3 taps o 4 de suro perquè es tovi, i una mica d'orenga a l'aigua. La tenim bullint i ara l'agafem així, bullint, tirem a baix, 1, 2, 3, 4, 5, amunt, 1, 2, 3, 4, 5, amunt, 1, 2, 3, 4, 5, amunt, i ara ja ho deixem a baix durant 40 minuts de rellotge. Després le traiem de l'aigua, les posarem a escórrer i sense l'aigua, també podeu guardar una mica d'aigua per conservar, però en aquest cas, com ho farem racionar i llavors ja ho tindrem a punt per acabar de fer, no caldrà l'aigua, però podeu ser un conservant també per tenir-ho a la nevera diversos dies amb l'aigua. I si no, sense aigua en aquesta mateixa cubeta, i després ja farem les racions una vegada que estigui fred. I 40 minuts de rellotge, ja està.